Són les 20 hores, pràcticament la 1 de la matinada a l'Everest, nit tancada a l'Himàlaia. Com esteu? Dijous 2 d'octubre de 2025, tot un estiu des de l'últim programa, tot un estiu en què han passat un punt de coses dels que no ens donarà temps a parlar en esta hora picadeta de companyia que vos farem. Així estem de nou, iniciant nova temporada en un espai íntim i acollidor on caben les 20 persones que encara creuen que les solucions als problemes d'este puto món no passen per votar a l'extrema dreta. I és que on estaríem millor que en aquesta aldea gala, al bell mig d'un barri, amb el cor dividit entre el PSC i Vox, entre Guatemala i Guatepeor, entre pinces de bateria als mugrons i un fisting sense preliminars entre Espanya i Espanya. On estaríem millor que l'Ateneu Popular L'Engranatge. Molt bon vespre, com esteu? Gràcies, moltes gràcies per apropar-vos una vegada més a gaudir d'un programa on, com és habitual, un grandíssim convidat amagarà les carències d'un guió amb menys gràcia que les piulades de Txell Bonet, dos integrants més oxidats que la titola d'Enric Vila i un humor més dur que ser negre, homosexual i afiliat d'Aliança Catalana. Com estàs, Guillem? Bastant cansat i, com sempre, amb més il·lusió per fer el programa ara que com m'he aixecat aquest matí, la veritat. M'alegra moltíssim. I la gent que no està aquí veient-nos en directe doncs podrà gaudir, si en algun moment edito el programa i el pujo i tal, perquè això de treballar no m'acaba d'agradar, el podreu gaudir a YouTube, Spotify i iVoox, a Sos Himàlaia. Són Guillem Mercader i Ignacio Connors jugant-nos la feina des de l'Ateneu Popular L'Engranatge, avui descobrint els secrets, hòstia, quines ganes tenia de dir això, de Manel Vidal! El trekking. Primer trekking per l'actualitat, després d'un llarguíssim estiu, on, com és habitual, hem sigut els primers a marxar i els últims a tornar, massa distància entre dates, perquè hem subcontratat el repàs de l'estiu, doncs, a un col·laborador que ens ha dit que podia fer una col·laboració anual, tant és una bala que ja hem castat, i estem esperant, doncs, a veure si agafa el telèfon. A veure? Hola, bon dia. Hola. Estem parlant amb Federació Balear de Balcòning? Amb un representant, sí. Sí? Fort aplaudiment per Federació Balear de Balcòning! Amic anònim, al que encara no m'has dit com et dius després de parlar amb tu des de fa 3 anys per privats de Twitter o de Telegram, o ja no ho recordo ni per on. No sé, què ens vols contar? Quanta gent ens ha deixat enguany, que al final és el més important que ha passat durant l'estiu? Quants guiris han palmat tirant-se des d'un balcó? Aquest any palmat només n'han palmat 4. Quants, perdona? No, 4 només. 4 només? Però quin estiu de merda! És un número baix. O sigui, s'ha usat bastant poc botadine. Han anat practicant. Sí, n'hi ha hagut de nou que ho han intentat. 19 ferits està prou bé, 19 ferits està prou bé. Anglaterra segueix dominant l'esport, la disciplina? A Anglaterra, 2 morts i 4 ferits. 2 morts i 4 ferits. Segueix al capdavant de la històrica, tot igual. I després que tenim Alemanya, aquests jocs nòrdics. Company? S'ha tirat. S'ha tirat. Manel Vidal, vols dir-li alguna cosa a Federació Balear de Balcòning? Sí, un plaer saludar-te. Tinc una samarreta d'aquesta federació. Hòstia, jo no, estic demanant-li i me diu que no arriben. Són pitjor que les vostres. A mi me la van donar en persona. En persona? Vaig anar a Mallorca, vam actuar i ens van fer a mans samarretes de la Federació Balear de Balcòning. Llavors, coneixes personalment a Federació Balear de Balcòning, podríem dir? Sí, és un dels plaers. Un dels privilegis de dedicar-me a això és haver pogut conèixer aquesta persona, aquest col·lectiu de persones, formada per una persona molt probablement. Estimat Federació Balear de Balcòning, ja per tancar, què li demanes a esta temporada 2025-2026? Ja que no tenim pau i tranquil·litat, com a mínim que hi hagi espectacle. No sé si no s'entén perquè és mallorquí o per un tema de telèfon. Quan editem el programa, segur que els que ho escolten després sabran el que has dit. Moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment!
cal flipar-se bastant per fer balcòning, O sigui, cal... Sí, no ho entenem, no? O sigui, jo no acabo d'entendre l'arquitectura psicològica que et porta a dir... Últimament... Aviam si em mato. Aquest estiu s'han flipat. Aliança Catalana amb les enquestes, per exemple. Charlie Kirk amb l'enterro, que ha sigut una cosa... Sí, no l'ha organitzat ell, Ell no s'ha flipat, exacte. La dona. La dona. Per cert, o sigui, que no dic que a favor de que li havien convertit el coll en un porro de vi d'un pagès de Maçanet de Cabrenys, però ha valgut la pena sols pel show de després. Sí, pels focs artificials de l'enterro, etc. La Super Bowl. No, bueno, és que apareix el piro musical de la Mercè, que falta la música d'estopa, i si li fiquen un parell de cambers amb acondroplàsia i surt Nicky Nicole, és el cumple de la Minia Mal directament. Això es porta a la pregunta del programa, que seria quina flipada us agradaria que passés en el vostre enterro. No sé si vols començar tu, Manel, per exemple. Estic en contra de demanar coses el dia del teu enterro, perquè no és la teva festa. O sigui... No? Tu ets el moment al qual calles la puta boca. Hi ha gent que diu, jo vull que quan al meu enterro vingui, no sé, com es diu? Gent amb acondroplàsia, la Nicky Nicole, no sé què, i vull que després m'enterreu, no sé què. Bueno, farem el que podrem, o sigui... Masses peticions el dia dels enterraments. Dit això... Igual m'agradaria com un rotllo parc aquàtic o alguna cosa així. Un parc aquàtic, però tirant el fèretre rotllo aquarama per el tobogan. Això m'agradaria. Està bastant guapo, Nens pujats dintre el fèretre. Tu, Guillem? A mi un detall que m'agradaria molt és el de la bandera. O sigui, m'agradaria molt que fessin una bandera molt gran, pot ser aquella d'independència que teníem de 30 metres quadrats, i soldats, o gent d'on fos, la plegués amb triangles i li donessin la meva. Mentre són els segadors, de fons. Què vol dir triangles? Com una... No ho has vist mai a les pel·lis americanes? No, exacte. A les pel·lis americanes amb els soldats morts fan allà com el plec aquell amb triangle i donen a la família. Que bonic. Jo si pogués triar, o sigui, això que diuen que d'una boda surt una altra boda, doncs que al meu enterro palmés algú. Això està molt bé. O sigui, que sigui sorpresa, que en algun moment el sepeli algú va dir i cau. Això estaria molt bo. 100% estil de show. Podríem fer participar al públic i fer un aplausòmetro. O sigui, jo què sé. La gent que opine que tirar un fèretre per un parc aquàtic, si us plau, que aplaudeixi. Ja està. No cal seguir. Aplaudiment molt raro. Bueno, problemes tècnics. Primer programa de temporada. L'ascens. Què passa? No enganyaré a ningú si explico que avui tremolo com un flam, que la nit passada no he dormit massa bé i que fins i tot he anat al vàter més vegades de l'habitual perquè avui estaré molt a prop d'un referent, ídol per molts, algú que sense un gran talent arriba molt lluny, un home amb una placa a cada discoteca que ha xafat, que s'ha hagut rendibilitzar econòmicament tot el que ha tocat i que ha aconseguit sobreviure a un consum a tots els llums excessiu d'estupefaents. Efectivament, parlo de Joaquín Sabina, que ara mateix està començant un concert aquí al Palau Sant Jordi, el primer dels dos concerts que farà i que, joder, pell de gallina, no? Una mica. Sí. Autor de cançons que et sorprens tararejant en el moment menys esperat, interromps colpit quan se't comença a posar la pell rojigualda. De totes, em quedo amb una que canta als fets el 28 de juliol de 1989. Aquell dia, a les 7:20 del vespre, el Dioni robava un furgó blindat amb 320 milions de les antigues pessetes, l'equivalent actual a l'entrada d'un pis de 60 metres a la Torrassa, que li servirien per pillar totes les ETS possibles al Brasil i pagar-se un perruqui. I mentre tot allò corria, a Salt, la Torrassa de Girona, neixia, senyores i senyors, a mi també se posa els pèls de punta per aquestes casualitats del destí, Manel Vidal Boix. Casualitat? Caprici del destí. I és que este saltenc que comparteix aniversari amb Hugo Chávez, Alexis Tsipras i Pedro Rodríguez Ledesma ha fet del punt on es troben la revolució, el fer riure i el futbol el motiu pel que molts de nosaltres paguem un Patreon, ens comprem un llibre i gaudim amb cada, merda dispersa que se li acudeixi. Manel Vidal Boix, membre de la Sotana, impulsor del Soterrani, guionista, guest star de la competència, escriptor, insultador professional i fugaç col·laborador televisiu. Sí. Gràcies per donar el sí més ràpid de tots els que han passat per aquí.
Digues el que et vinga en gana, que estem en família, t'ho dic en prosa i en rima, com als inicis de la sotana, puta Israel, puta Espanya i puta Aliança Catalana. Joder. Manel, benvingut. Molt bonic. La intro bé, algo que vulguis matisar, comentar... Sí, no, que crec que Joaquín Sabina sí que té un cert talent, en realitat, no? No, m'ha agradat moltíssim. No sabia moltes de les coses que has dit, com que tu has inventat-lo del Dioni... És cert, el 28 de juny del 2018... És completament cert. És molta il·lusió. Els aniversaris compartits tampoc els sabia. I, per tant, doncs, ara tinc una mica més de coneixement sobre la meva persona, que és el motiu pel qual he vingut a l'Ateneu Popular l'Engranatge de la Zona Franca, que, per cert, fa estona que estic mirant com teniu el calendari. M'agradaria comentar-lo molt bé. Endavant. Per favor. Dilluns, dimarts i dimecres no es fa res. Dijous vinc jo, divendres ja no es fa res, llavors dissabte Mani de Palestina, guai, i a la tarda Correbars. 2 setmanes. Hi ha una setmana en blanc, completament. La setmana que ve no hi ha... El dia 4. És que entenc que es fan moltes coses que no són prou importants com per penjar-se aquí. Efectivament. Surten les coses que la Policia Nacional no pot veure. I l'endemà, Inkfest. Inkfest, que és una cosa que fan aquí, a la que tindrem que anar després al Correbars. Vale. L'endemà, clar. És l'endemà, és una gestió complicada, és una cosa complicada. Molt bé. Veig que hi ha una agenda apretada, vull dir que espero que pugueu amb tot. De fet, quan tu em vas demanar si podies venir, vaig dir, no ho sé. Pot ser que estigui molt clar. Hem de quadrar. No m'agrada gaire la idea de ser la persona que respòs més ràpid que sí. O sigui, no em deixa en una bona posició. Persona molt desesperada per creuar Barcelona i anar a un barri fantàstic com és aquest d'aquí a fer un podcast en directe. Fa una estona abans que vingueris tu, ha passat Feijó? Alberto Núñez Feijó, sí. Amb Dani Cirera, per aquí pel carrer per davant. Bueno, i ningú els ha increpat. Vull dir, vosaltres... Jo personalment estava muntant això, he sortit, he increpat i he tornat a entrar. Una cosa ràpida. Educadament. Una cosa ràpida, tal. Ràpid i Correbars. Sí, a més, no se m'acudia res que dir i li he dit Feijó, escòria, rata espanyola. Bueno, se t'ha acudit alguna cosa, realment. Sí, bastant. Algo imputable. Com ho he soltat i m'he quedat a gust. Cirera, calvo. Cirera, calvo, efectivament. Com deia abans, Manel, guionista, sotanero, escriptor, malalt crònic de Twitter. La primera pregunta, des de l'originalitat que es caracteritza, imagino que la veus a venir, relació amb la intel·ligència artificial? No sé. Em fa molta pena la gent, que cada vegada és més gent i que més en principi són gent normal, que diuen sí, li he preguntat al ChatGPT. Penso, ets idiota. A la IA. Pregunta't al ChatGPT què puc fer amb una pastanaga, una patata i una crema. Sí, no? La penya que està com molt enganxada a preguntar-li coses al ChatGPT i la fascinació aquesta que ja ha passat molt ràpid de ser extremadament modern a ser una mica boomer, la cosa de la intel·ligència artificial. Com Facebook, bàsicament. I una mica espantat amb... Bueno, estic responent seriosament a una pregunta que potser no estava prevista per respondre seriosament, però respirarem molt fort al micro i això és el món RAC1. Víctor Amela. I jo no veig la manera de que no ens tornem tots bojos a internet. Crec que la gent que viu fora d'internet, que no és gens el meu cas, envellirà molt millor. Tindrà uns 20 últims anys millors de la seva vida, molt millors, perquè jo començaré a tenir com paràlisis del son, visions, paranoia, etc. A mi m'agrada la IA, en particular una. Quina? Una en concret que es diu Notable People. Saps de què va? Ni puta idea. Sí, vale. Tens tot el món i vas municipi a municipi del món i et diu la persona més rellevant de cada municipi. Hòstia. Qui creus que és la persona més rellevant a Salt? Pues hauria de ser Adrià Puntí. No, jo també creia el mateix. Salvador Sunyer? Tampoc. Delfí Geli. Hombre, clar, el president del Girona. Delfí Geli. Sí, Delfí Geli, que va jugar, ho he estat buscant, un partit oficial amb el Barça, al 1990. Bueno, un més que tu i que jo, Fet que, a més, li atribueix a ell el títol d'aquella temporada, perquè el Delfí Geli, una Copa del Rei, possiblement el millor relació per recompensa. Quin és el teu reconeixement menys merescut? Quan m'has dit escriptor 3 vegades per un llibre que li vaig demanar al ChatGPT. No. No sé. No crec que tingui reconeixements gaire poc merescuts perquè són tots bastant mundans, no? Quan dius membre de la sotana, sí, és indiscutible. Per tant, sí, potser escriptor és el que queda una mica més gros. Segona i última pregunta sobre Delfí Geli. Fins a quin grau de familiaritat consideraries un sacrifici per tal de, com Delfí Geli, haver debutat amb el Barça? O sigui, el quart grau són cosins, el tercer són oncles, el segon són germans i el primer són pares. Vale.
Típica pregunta molt complicada. No, estic pensant... O sigui, no cal que diguis, No cal que digui mataria la meva mare. Mataria el meu pare i tampoc caldria jugar al Barça. No, aviam, m'agradaria molt realment haver debutat. A més del Figeli, de pas jugar després amb l'Alavés, i van perdre una final de la UEFA amb un autogol del Figeli. Haver debutat amb el Barça, no t'enganyaré, em faria molta il·lusió, i segurament un cosí de segon grau d'aquests, com que els veus als casaments, que a més s'emborratxen malament, texans i americana, raro, i pues a tomar pel cul. Sabatilles blanques amb els texans. Sí. D'aquí a la taula ets qui ho ha tingut més a prop, de debutant al Barça, perquè vas anar amb la selecció de Girona. Sí. En quin moment es torna el teu camí de futbolista, quan dius, bueno, ja no? Als 12 anys. Als 12. Sí. Bona data, Jo als 12 anys ja estava acabat com a futbolista, crec que té mèrit, realment. És un fracàs completament precoç. I no va ser una lesió ni res. No, és que no donava. La cosa no donava. Em van fer fora del Girona amb 13 anys. O sigui, del Girona, Del Girona. O de Girona. A mi, del Girona, sí. No de Girona. A mi i a l'Andreu, a tots dos. Primer ell, s'ha de dir. I després a mi m'hagués encantat ser futbolista, la veritat. Però no pel fet de jugar a futbol, sinó per trencar la barrera moral de poder sortir de festa entre setmana. Clar. Vull dir que és una cosa que fan molts els futbolistes, amb molta naturalitat. I que jo no tinc massa problema, t'he de dir. No, jo tampoc. Anava a dir que assumeixo que eres un bon vivant, però realment... Sí. Bueno, una mandra xerinola. Estic a un podcast amateur a la zona franca. Vull dir que tampoc no... M'he dit que sí molt ràpid. Una vida boníssima. Vull dir que tampoc no... Qui és la persona més famosa amb què he estat de festa? De moment guanya Pichi Alonso, que va estar de festa amb Maradona. Hola! Perquè Pichi Alonso és del teu poble, clar. I el vaig entrevistar. Sí. Ja ho he entès, això. Però vull dir que... És de Benicarló, no? M'agrada dir molt que vaig entrevistar Pichi Alonso. És que quan vam escriure un llibre de la Sotana, o el meu llibre, crec que surt el meu llibre... A la pàgina 55. Intentaré no fer cas a aquesta cosa que acaba de passar. Una mica creepy. Jo posava el valencià, i no sé qui em va dir, no posis valencià, has de posar de Benicarló, perquè ell no segur que es considera valencià, però no li agradava la cosa de ser de Benicarló. Dit això, la pregunta quina era? Qui és la persona més famosa en què he estat de festa? Clar, és que Maradona és absolutament insuperable. Doncs igual Marc Gasol. Marc Gasol que no està mal, campió de la NBA. Segurament en quantitat veu més alcohol del que bevia Maradona. No penso. Sí, segur que veu més que una persona estàndard, però Maradona devia ser un autèntic monstre. Marc Gasol és una persona que a la discoteca, quan posa música, xiula, seguint la melodia. Saps aquest tipus de persones? Fa com el Dandy de Barcelona. No. I ja està, tampoc no surto jo amb gent famosa. Amb l'Andreu, jo no. I ja està, Marc Gasol, i ja està. No, però vull dir que el segon ja és en Joel, vull dir que no vaig de festa amb famosos. És més famós Joel que tu? En una escala de fama estaria per sobre? Jo crec que a Catalunya el que et fa ser famós és sortir per la tele. I especialment a l'APM. A l'APM, a TV3, et posa a dintre de la casa de la gent. Llavors ella ha sortit molt més per la tele que jo. Sí, clarament. Este és el primer programa de la temporada. L'últim programa de la temporada anterior va venir Òscar Nin. Sí, m'han dit que va deixar el llistó molt amunt. Va ser increïble, la veritat. Sí. Bueno, ens va portar la gat i tot. Em va portar una navalla. Em va regalar una navalla. Sí, m'ho han dit també. Va portar una navalla. Bastant increïble. Tot això ve perquè Jordi Graupera, també va venir. Jordi Graupera amb Òscar Nin, em va demanar que fes a tots els convidats, em va dir, és o votar-me o fer aquesta pregunta. Jo vaig tirar la pregunta. Evidentment. A tots els convidats pregunto el mateix. Hauries triat qualsevol cosa menys l'opció A. Que és en què et posaries d'acord i en què mai estaries d'acord amb l'últim convidat, que és Òscar Nin. Molt d'acord amb moltes coses. Ara he de pensar en què no estaria d'acord amb Òscar Nin, que deu haver-hi alguna cosa, no? O sigui, jo crec que l'Òscar Nin és una persona independent d'esquerres, més o menys, sense gaire manies a l'hora de defensar la lluita armada. No, sí que cap ni una. Com ho demostra el fet que et va regalar una katana. Ara ja he convertit una navalla en una katana. I no em posaria d'acord amb Òscar Nin. Mira, Òscar Nin i jo érem veïns quan jo vivia a Sant Feliu de Llobregat, i el fet de que no ho siguem demostra que no ens posem d'acord amb que Sant Feliu de Llobregat és un lloc on es pot viure. Ell considera que sí i jo considero que no. Em va contar, Òscar, que el vas portar a ell i a Emma Zafón a fer monòlegs a una biquineria. A una piscina. I que va aconseguir que no rigués ningú en 10 minuts. Sí, és un rècord. Sí, ho ha fet ell, sí.
Hòstia, molt estrany aquella... Bueno, programació estranyíssima. Sí. Triquell hi havia també. També m'ho va dir. Roger Coma... Bueno, sí. Sí, Triquell és una persona que a mi em cau personalment bé. Va actuar a Maria Cristina l'altre dia i en acabar Figaflaues va marxar tot el món. O sigui, perquè ell venia després de Figaflaues? Ell venia després de Figaflaues i tot el món, inclús jo, vam marxar a plataforma. Després de Figaflaues vam marxar a plataforma. No ets tan jove, tampoc. No soc tan jove, no. Bueno, no sé quina edat tens, però... Bueno, Andreu va. Andreu és de Sí, bueno, però això és una conversa molt més llarga. Triquell, amb el temps, serà bona notícia, que la gent després del concert de Figaflaues marxi i no es quedi amb Triquell. El deixarà bé, quedarà ell bé davant de la història. A la presentació he explicat que estem contraprogramant a Sabina, ara mateix. Aquí relacionat de forma molt remota, direm, amb tu mateix, Manel, però potser us pareixeu més el que creus. O sigui, ara et diré una frase, has de dir-me si és teva o de Sabina. Val? Hem amat Sociata com poca gent hem amat Sociata. O hem amado Sociata com poca gent hem amado Sociata. Acabem de ser testimonis d'una imitació. Sí, la nova temporada porta imitació. Fas personatges, ara? Ara també agafo gos la competència. Agafo gos la competència, també. És meva. Jo m'he amat molt Sociata. No sé si Sabina, de fet, va amar tant de Sociata. Em sona com que tenia una família més aviat de dretes i ell era com el progre. M'ho estic inventant. Però jo no. A casa meva érem del PSC. El meu pare, concretament, militant de carnet del PSC. El canvi de discurs de principals mitjans de comunicació del país, la falsa pau social que estem vivint, Albert Valle endreçant a qualsevol que se li acudisca gaudir de l'espai públic sense pagar. Quants anys de PSC ens venen per davant? Molts, tio. Sí. Tots. No, aviam. Passarà una... No sé què passarà. No tinc una bola de vidre, però crec que m'amarem molts anys Societa i l'única esperança que tinc en aquest sentit és que crec que es passaran de la ratlla. Perquè l'altre dia vaig veure com un tuit del govern de la Generalitat dient Salvador Illa és el primer líder polític espanyol que no sé què. I llavors aquest marc, molta gent podria viure en aquest país amb aquest espanyolisme light del PSOE, tranquil·lament, no sé què, però crec que van tan sobrats que es passaran de la ratlla i llavors això potser farà que hi hagi una reacció d'aquí 15 anys. I molt pacífica. Sí, però bueno, ho tenen tot. O sigui, ara mateix parlava l'altre dia amb en Lluc Sarelles, alcalde de Girona, que és l'única capital de demarcació de Catalunya que no està governada pel PSC, tot i que podria haver-ho estat perquè van empatar la CUP. Allò d'allà que en diuen la CUP. I que no en diuen la CUP, de fet. I el PSC, i em deies que fins i tot els de Junts es pensen que són punguis perquè el PSC controla tant, o sigui, el PSC té tant absolutament el control de tot, de les diputacions, dels consells comarcals, dels ajuntaments, de la Generalitat, la Moncloa, que vivim en un moment de moltíssim control socialista per tot arreu. Sí. Cosa que a mi personalment em beneficia, sobretot laboralment. Parlava de viure al marge d'aquest control i precisament era la segona pregunta. Sí. Has aconseguit el que fa 10 anys pareixia impossible, a través de la sotana, també amb el soterrani. Impossible. Com aconsegueixes que una bèstia comunicativa com Joel et deixi parlar? Hòstia, és increïble. Sí. Perquè ell també necessita desconnectar. O sigui, ell quan jo estic parlant no escolta mai. O sigui, és una cosa espectacular el TDA d'aquesta persona i com que és amic meu intento no jutjar-lo i tal, però a vegades l'he vist fer coses com de tu dir-li la cara ara anirem tu i jo allà. I ell dir-te, sí. I al cap d'un moment dir-te, ara què farem? És una cosa espectacular. O sigui, el nivell que... Ell diu que ja no té més espai al cervell i llavors que ja no és que s'oblida de les coses, sinó que les coses ja n'hi entren. Allà dintre ja no entra res. I per tant, ell necessita, doncs, de tant en tant desconnectar i fa veure que t'escolta. Però... Bueno, ara en sèrio, al marge de Joel, sou exemple i model i base per imitar per mi mateixa, per moltíssima gent que hem vingut darrere, tant pels que ho reconeixem com pels que no. Genera certa pressió a nivell de... Sempre hi ha com un punt una mica... No sé, és que a vegades pot semblar falsa modèstia, però la veritat és que no hem curat la leucèmia tampoc. O sigui, vam fer un podcast fa una mica més de 10 anys, no n'hi havia gaires, no vam inventar res, és important recordar que no vam inventar res, n'hi havia uns quants, jo recordo molts podcasts de fa 15 anys de gent molt guai que per mi sí que eren autèntics pioners perquè es gravaven a casa seva, per exemple fent programes musicals o de bàsquet, com Campbell i Canter, aquest tipus de ràdio amateur que sí que nosaltres vam començar a fer un programa de ràdio que després va convertir en un podcast, que després va convertir en un programa de ràdio, etc. Però per mi va haver gent molt pionera en aquest sentit en el món del podcasting en català. I llavors pressió no, jo crec que hi ha un punt una mica, sense voler-nos tirar massa el rotllo, doncs que és guai
anar als podcasts on et conviden i que hi hagi com una mica de xarxa de podcast i que no sé si servim de referents o em sembla com una mica grandiloquent dir-ho així, però ser porosos, o sigui, estar oberts i que la gent senti que formem tots part d'una cosa que és una mena de xarxa de podcast. Ara ve una pregunta, bueno, és una pregunta de tremendíssima merda, però és la primera, realment. Que és què demaneu al futur de la sotana? Molt de merda. No, m'agrada. No et flagelis, està bé. Estàs fent molt bé, Ignacio. Que vagi durant, no? O sigui, ara ja no passaran grans coses. No sé si passaran grans coses. A mi em sorprèn molt quan ho penso fredament i quan ho parlem amb la resta de membres de la sotana que això encara tiri i que a la gent encara li agradi. I per tant, és un regal. Algun dia s'acabarà i jo crec que ja es pot dir que haurà durat molts anys perquè és la 12a temporada. Hi ha pocs projectes, programes de ràdio, etc, coses que durin 12 anys, n'hi ha molt poques. Jo no he fet mai res que duri més de 3 hores. Per tant, ja està molt bé el que ha passat. Si pot continuar així... Li demano a la sotana el mateix que li demano totes les coses que tenen una mica en forma de feina, que és poder fer coses amb els meus col·legues que siguin divertides i que a més em permetin guanyar-me la vida. Jo l'únic que demano, l'únic és que no protagonitzeu mai cap Me Too, perquè és algo que a mi em colpiria molt. No està agendat, en principi. Tenim manifestació aquest dissabte, d'aquí 2 setmanes corre bars i després Inkfest. I la següent és que m'arribi la camiseta. Em deveu una camiseta. He pagat. Què prefereixes? Que no hi hagi un Me Too o que t'arribi la samarreta? La camiseta. T'arribarà. Ara fa un moment estava mirant les fotos de que hi ha tenim una persona que ens porta tot el magatzem, els enviaments de la logística i ha subcontractat una altra persona. Estava pensant... Aquí l'important és... Sou una SL ja, no? Quasi. Crec que érem una SL, no sé res. Res. Si un dia anem a la presó, jo no sabré per què, però compliré el meu deure amb la llei tranquil·líssimament. Hi ha molta gent subcontractada plegant i enviant samarretes, no pateixis. Hi ha una indústria en marxa. Complirem el meu deure i enviaré Enric Gussó a la presó. No, és que molt probable m'hi enviarà ell a mi. Partidari de deixar-ho en alt o d'esgotar la fórmula fins rascar l'últim euro? Home, si es pot deixar en alt, molt millor. El que passa és que quasi mai tens la perspectiva com per dir mira, ens estem a punt de separar. Anem a deixar-ho en alt. Les coses se'n van a la merda més sobtadament, no? Si l'altre dia ho deia, mira, Andreu, quan decidim plegar farem un any de teatres, fotrem 2 teatres a la setmana i un Sant Jordi i ho deixarem a dalt de tot, però no, el que passarà és que ens fotrem d'hòsties en un bar i s'acabarà la sotana i això és la millor manera de deixar-ho anar. He escoltat als Oscars dir alguna vegada això de deixar-ho en alt. Si us plau, digue'ls que no. Vull dir, jo sí que vull que esgotin fins l'últim euro, perquè em dona molta felicitat cada dia. És com que treballo una hora menys al dia mentre escolto l'hora. No és com. Concretament l'hora que treballo jo. Hi ha un overlap allà. A més, quan Aliança Catalana sigui cap d'oposició, sortiran programes divertidíssims cada dia, superdivertits. Sí. Quin és el teu personatge preferit d'esta òrbita disfuncional que rodeja a l'extrema dreta catalana? Que rodeja l'extrema dreta catalana. No era el personatge dels Oscars. Vale. Joder, totes les preguntes tenen 2 capes. Sí. Quan penso que hi ha una cosa, n'hi ha una altra. Està molt bé. Aviam, m'agrada molt Anthony Corey Sánchez. Es diu així? Sí. Últimament, aquesta temporada no està donant tant de highlight, no? Bueno, perquè ja cobre. Ha aconseguit cobrar. Ja mama de la belleta pública. S'ha de protegir el càrrec. Sergi Maranya també m'agrada bastant. Sergi Migranya. Hi ha bastant de so normal com el tio de Barcelona, no me'n recordo com es diu, ara no me'n recordo com es diu, em sembla que és com el que vol ser el candidat de les municipals, que per cert, ara que dius de personatges, a les municipals tindrem sorpreses, O sigui, veurem gent que no ens esperem. Bueno, sí. Candidats d'Aliança Catalana, perquè ja en aquest país ha passat una cosa, que és que a la gent no li fa vergonya ser una mica nazi. Correcte. Va passar amb Ciutadans. Vull dir, el País Valencià es va presentar John Cobra. Què? John Cobra, crec que John Cobra, o el germà de John Cobra, no estic massa segur. El germà de John Cobra? Sí, Jaime Cobra. Es va presentar en un poble a les eleccions municipals. Així per Ciudadanos? Sí. Pues em sembla molt més moderat que el que em pensava que jo era... Sí. John Cobra és feixista i valencianista? Pot ser les dues coses? Crec que s'ha manifestat algun cop com una mica a favor
Jo he a favor de la cocaïna. Sí, que és una forma de valencianisme. No és l'únic. Molt noble. Possiblement l'única forma de valencianisme. En fi, aquests personatges donen per un llibre, podríem dir, com el que tinc aquí. Ja s'ha aguantat. Sí, la gent haurà entès que has posat el llibre sobre la taula. Sí, la gent que m'està escoltant, els 10 que escolten. Vull demanar una cervesa, però em fa vergonya com fer el gest de... Sisplau, una cervesa. Perdona. Llibre com este que tinc aquí. Este podcast és tot mentida. Vull dir, és com aquests que surten per TikTok. Simplement és perquè al final em firmes el llibre i no fer cua a Sant Jordi. Vull dir, la meva primera idea és fer cua. Que hi ha com una persona parlant sola. Que no está conectada. Muchas veces me han preguntado por la clave de la felicidad. I nens petits, a vegades. Nens de 12 anys dient, sí, la clave de la felicidad. La clave de la felicidad. Es hacer los Choco Crispies primero y luego la leche. Ya sé que va al revés y... En fi, La passada a l'espai, pura literatura. Ho he buscat. Val €1 menys que el llibre d'Anthony Cory. Ah, sí? Sí. Val €1 menys. Perquè Anthony Cory va fer un llibre, no sé si ho saps. Sí, ara no me'n recordava. Era un llibre en el qual ell era president de la Generalitat. Efectivament. Era el primer president negre amb rastres de la Generalitat, que casualment... Les dues coses. O sigui, va haver un negre, però no tenia rastres. Vale. En fi, us recomano l'audiollibre, perquè és gratis, bàsicament. Sí, ja el vaig gravar jo. I el narres tu. És gratis l'audiollibre? És gratis. Sí. Jo, de fet, me l'he comprat i després me l'he escoltat. Vale. I no l'he llegit. Vale. Per tant, puc dir que és un llibre molt fàcil d'escoltar. Em va costar molt de gravar-lo. Sí, he subratllat el que més il·lusió m'ha fet del llibre. Benicarló, pàgina 55. Sí, pàgina 55, això està tiu intel·lectualíssim. És l'únic que he subratllat del llibre, és la paraula Benicarló. Subratllat Benicarló. És increïble, subratllar Benicarló. És pràcticament subnormal. Ets autista. En Tomàs Fuentes, que és de Badalona, em explicava que en un monòleg que estava a no sé quin país exòtic de viatge i estava veient la tele en un bar i va sortir Badalona, que ell és de Badalona, i es va posar davant de la tele amb molta il·lusió a veure com una notícia de Badalona anava de maten no sé quantes persones. Una nau cremada. Una notícia clàssica de Badalona. Però a mi em passa també que Salt també acostuma a ser... a més aviat en successos, quasi mai en cultura. Fa il·lusió igualment. El teu poble, nombrat a algun lloc, fa il·lusió, sigui el que sigui. És com Florida Man, Salt, però amb... O sigui, persona de Salt. Ja et dic, jo intento dir tots els programes a veure Benicarló un parell de cops, perquè hi ha un premi que és la Carxofa d'Or, que és el premi que donen al Benicarlando de l'any, l'Ajuntament, que jo intento fer mèrits. Quanta gent viu allà? 29.000 persones. Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do. No crec que sigui jo el més il·lustre cada any, però almenys un. No, clar, em donen un cada any. Un any. El més il·lustre és Pichi Alonso? El més il·lustre? Hòstia, jo diria, no he buscat mai a Notable People qui és el més il·lustre de Benicarló. És raríssim, això. Li vaig a preguntar a ChatGPT, a veure. A Notable People, sisplau. Per lo poc que et conec, sé dues coses de tu, que és que t'agrada molt una aplicació que et diu la persona més il·lustre d'un poble i ets una persona que subratlla el teu poble als llibres, però això per algun motiu no ho has connectat. Sempre hi ha dos capes, Manel. Sempre hi ha dos capes. A la Wikipedia surten molt poques persones, però una d'elles diu Diego O'Connor White. Possiblement sigui família meva, segurament. Narcotràfic... Ah, no. Aquí m'obrim moltes trames. En fi, ja et creus de ser escriptor? Vull dir, no, m'ho comentat, m'has dit que no, per tant... No em sembla tampoc un reconeixement extremadament elevat, sinó que simplement jo no he vist escriure. O sigui, jo no sóc un autor que es dediqui... Jo no tinc ara... Estic pensant en el següent llibre. O sigui, encara no tens una pose. O sigui, la pose quan fan fotos... El rotllo és que treballo. Que també, L'anamel aguantar-se el cap amb les ulleres... Saps? Una cosa així, com el que fa ell. No. Bueno, millor que tingui la mà aquí que no altres bandes. Bueno. La majoria d'escriptors fan això de escriure, no? Estic escrivint un llibre i durant uns mesos vaig a una residència en un penya-segat increïble de la Costa Brava i llavors doncs tinc un procés creatiu, no sé què. I com a procés creatiu, el meu no és gens el que s'imagina algú d'un escriptor. O sigui, jo treballo en uns llocs i no sé què, i a estones mortes vaig escrivint uns capítols que eren en forma d'article. I a més el llibre de la Sotana també. O sigui, quan tu t'imagines un llibre o una persona escrivint un llibre, no sóc jo. Vale. Expliques al llibre, a les primeres 10 pàgines, per això ho sé, els primers 2 minuts de l'audiollibre, que tens tendència a fer ídols, que sempre has tingut, qui és la persona que
has idolatrat que després has dit aquest pot ser... Molts. Tots. KCO, últimament. Hòstia, KCO. Molta vergonya. Agenda 2030. Sí, estem a un pas ja... Sí. Està fotudet, pobre. Sí. El meu diria que és també és estrany dir que jo un ciclista, era Òscar Sevilla, era un ciclista que es deia Òscar Sevilla, que es va dopar tant que quan li van dir has de deixar de dopar-te, va buscar un país on poder competir com a ciclista dopant-se. I quin és aquest país? Colòmbia. Que és on va anar a viure KCO per desenganxar-se de la Exacte, per no suïcidar-se, bàsicament. Bueno, perdona, perquè estic fent jo l'entrevista. Perquè és una persona molt més interessant, estic descobrint. Per què admiraves tant aquest ciclista? Òscar Sevilla. O sigui, estem parlant d'ídols, eh? Sí, pues m'agradava el outfit que portava com a ciclista en l'equip on estava. Vale, ojalà no ho hagués preguntat. Corria... Tenia 10 anys. Vale. Tenia 10 anys. Vale. I el que et va decebre és que és dopés com a ciclista, perquè igual tens un problema amb tots. No, el que em va decebre és que me'l vaig trobar i no va voler fer una foto amb mi amb 14. Era un idiota. Era subnormal. Vale. Saps? Vale. Té una cara bastant rara, Òscar Sevilla. Sí, té una cara bastant rara. Sí, té una cara com d'haver-se drogat molt. Sí. La cara que se't queda. A veure, si podem... Una mica de cortisona, saps? Quan et senta... Ai, sí. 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 Hòstia, tremendo subnormal que no va voler fer la foto. No es va poder fer la foto, eh? No, tio. Què li costa? Ni ell ni Roberto Eras, que és una cosa que... Hòstia, Roberto Eras, gran parlarem algun dia. I última, per tancar aquesta meta-entrevista estranya que acabo de fer. Frase de Joaquín Sabina o de Manel Vidal, així per tancar, val? He perdut la il·lusió per la cocaïna. No, segur que no és meva. Efectivament, és de Joaquín Sabina. Vale, Manel, ara entrem a descans i refrigeri, perquè no sé si t'has donat compte que el programa es diu Himalaya, bueno, això t'has donat compte segur. Vaig veient les proporcions. Sí. Després hi ha una secció que es diu... Els programes de ràdio que són esclaus d'un títol que un dia van pensar i ara han de mantenir tota l'estona. Correcte. Jo no ho he entès mai i entenc que és per la cançó de Lobos Lesbi... Podeu deixar-ho, vull dir, no passa... Jo ho intento, però no vol. Ningú trucarà a dir, perdoneu, és que ja no sembla una muntanya això de l'Himalaya. No, perquè pensa que fem la secció del trekking, la secció de l'ascens, és el primer convidat que ho entén. Ho entès perfectament. I l'Ignacio s'aixeca i se'n va a És una cosa que m'obsessiona molt, perdó, estic interrompent molt, perquè m'obsessiona molt els programes que són esclaus del format. O sigui, el planta baixa de l'Ostrell havien d'anar de la cuina a, no sé, és un plató de tele, la gent és igual si és una o sigui, a Cròniques Marcianes al principi baixaven uns marcianos i el tercer programa Javier Sardà va dir Boris Izaguirre que es despulli sobre la taula. Ja, Cròniques Marcianes va deixar de ser marcianes al tercer dia. O sigui, no sigueu esclaus de... No sé, feu el que vulgueu. Ens hem d'alliberar. Bueno, ja saps que és el director creatiu ja del programa, pràcticament. Moltes gràcies. Pots fer el que vulguis. Llavors... Paper raríssim en Think Tank. I más D. Sí. Res, en aquest descans simbòlic, com si estiguéssim pujant l'Everest, farem el que fan alpinistes quan estan pujant l'Everest, que és parlar, bàsicament, en un descans. Correcte. Llavors, jo t'aniré interpretant en algun moment. Al final te'n donaràs compte que tot el programa és fer-te preguntes amb una diferent skin, context, tot el rato, bàsicament. Llavors, jo t'interpel·lo i t'intentaré interpel·lar sempre perquè no volem fer això un podcast autorreferencial. De fet, va haver una persona que no hem pogut trobar que ens va felicitar per dir que això no era... L'únic que va dir. O sigui, m'agrada perquè no és autorreferencial. Crítica elevadíssima, no? Sí, crítica molt elevada. Monocle. Perquè llavors, si parléssim... No és autorreferencial després de que parlem molta estona de com es diuen les seccions... Parlem de Benicarló, també... Perdó. Llavors, la primera pregunta, Manel, és per què l'altre vaig anar per al 62 amb la meva parella, que m'ho va regalar per l'aniversari, li vaig dir si volia venir, em va dir que no, va insistir, va venir i ho va disfrutar moltíssim. I ara ja no és la teva parella. Encara segueixen. Per què una part del públic que va a la sotana al Paral·lel 62 es comporta com es comporta? És possible que siguin gent de poble, que l'únic contacte amb la civilització ha sigut una visita de Quim Masferrer del Foraster? Tinc moltes coses a dir. Comencem amb el tema de Quim Masferrer. Fa molts anys vam fer un pilot a la tele amb Masserrats i no ens van comprar un programa de tele, però una de les seccions era el Foraster, però al revés, que és tot un poble anant a molestar a Quim Masferrer. Hòstia! A casa seva.
tocant-li el timbre i passant tot el dia amb 250... O sigui, el tio anava a dir agafa el metro, aquest senyor no ha anat mai en metro, perquè és ric i perquè és de poble, però tot el que faci ell, hi ha 250 persones amb la boina darrere l'esquena perseguint aquí Masferrer. L'altre és la tipologia de públic que ve a la Sotana és perquè és multifactorial, que dic jo. M'agrada aquest concepte. Quan vam començar a fer directes va ser just després de la pandèmia. Llavors a la pandèmia va haver-hi el confinament i els xavals de 20 anys estaven explotant que els havien tancat a casa i llavors va haver-hi una mica d'explosió d'això i la gent venia bastant borratxa, nosaltres també propiciem això, allà hi ha una barra, es crea un ambient bastant similar anar al Camp Nou, com si diguéssim. Els xavals van, hi ha una mica d'identificació, criden, no sé què. Són joves, pot ser que siguin de poble i que aprofitin com la gent de poble per anar al matí al Corte Inglés, a l'Oculista i després al Parada 62, però crec que ho hem aconseguit, o espero, també és veritat que jo no estic entre el públic i si tu et va cridar l'atenció és que encara està passant, però crec que era més greu al principi. Sí, no. Molt de tio, no fent res especialment dolent, però molt de tio junt és molt impressionant, o sigui, és una cosa fins i tot una mica desagradable per les poques noies que hi ha allà, en plan, m'he d'aixecar, passar per davant d'aquests nois, anar al lavabo, no diré que hi hagi una inseguretat, però sí que no era del tot agradable, i crec que això últimament no ens ho diuen tant, perquè els xavals s'han calmat, fa més anys del confinament, nosaltres intentem fer un contingut que no sigui posar més llenya al foc quan fem allà, a vegades ens en sortim i a vegades no. Ens costava molt a nosaltres als principis dels directes estar concentrats perquè la gent crida molt, ara anem amb cascos, però perquè la gent cridava molt, hi ha gent que ve... Jo recordo el Joel Desquiciat moltes vegades. És que el tema és que jo no entenc algú que va al teatre a cridar tota l'estona. Això és molt raro. Ja sé que no estem fent Shakespeare, vull dir que el teatre no és... I l'altre dia va ser raríssim perquè l'Andreu va dir alguna cosa normal, com d'acosament sexual o alguna així, i la gent com... Sí, hi ha una molt fora de mica context. Crec que ho hem aconseguit surfejar una mica, però potser no, del tot. Està bé. Llavors... L'important és el de Quim Masferrer. No, ara fem un canvi de rasant completament. Llavors, jo vull tornar al diumenge passat, que després d'acabar el perimusical que ens vam donar, que nos dimos entre todos, és a dir, el perimusical més socialista de la història, quasi tan socialista com agafar un tio random del País Basc, baixar-lo un cotxe en plena nit a Alacant, fotre-li un tret al cap i enterrar-lo amb 20 quilograms de sosa càustica. TV3 va fer un canvi molt ràpid, aprofitant el pic d'audiència, que segurament és el pic d'audiència de l'any a TV3. Desaprofitant-lo, el pic d'audiència. Bueno, depèn. I va estrenar un nou programa anomenat Bestial. Per un moment vaig pensar que seria Cita Bestial, un programa que és a la vegada cutre i cruel com un vídeo de Telegram de tortures de càrtels de la droga mexicans que tenen un rotllo molt violent però a la vegada molt poc elaborat. I aquest programa, Cita Bestial, bàsicament és un que van famílies a buscar un gos. No sé si l'has vist mai? No. És un programa que... Em sona, Sí, crec Cita Bestial és un programa que es feia a l'estiu, que jo vaig acabar allà després de veure jocs de cartes, i bàsicament era gent anar a buscar gossos, els hi plantejaven 3 gossos i al final només en triaven un. I TV3 et feia com un primer plano del gos que no triava. Però se'l follaven o alguna cosa? No. Crec que és dog whistle per zoofílics. O sigui que... No ho sé, era molt raro. Jo pensava, si féssim el mateix amb humans seria molt cruel. Molt cruel, clar. I amb gossos també era una miqueta. Sí. Però bueno. Tampoc hem d'assumir que els gossos no són persones, a vegades. Això està bé. Està bé. I res, de primeres, quan vaig veure el programa Bestial, vaig pensar en el Marc Ribas, que és aquest cuiner hipertròfic de pantalons skinny i doctor Martens Roses, però després vaig recordar que ell sempre diu brutal, no diu Bestial. És veritat. I ja que estava pensant en bars i cuiners, vaig tenir la sensació que Bestial, com a nom de programa, tenia les mateixes vibracions que els bars que es diuen Tremendo o els que fan cuina canalla, que normalment són els que esmenta l'Andreu en els seus posts de tio guapo molt follador. Llavors, seguint amb el tema restauració, pocs després de començar el programa, van enfocar el públic i allà hi havia els propietaris del Bar Bocata, que després vaig deduir que van fer com un happening per l'estrena del programa, i vaig pensar que el Bar Bocata per les Piques de Pedralbes és el mateix que Casa Lucio pels periodistes puteros de Madrid. Diuen que l'infern és ple de bones intencions i suposo que el Bar Bocata també, però ara per ara és ple de pijos, expats deprimits sense carisma, copywriters d'agència que paguen per treballar i famosets joves de la Tele3, amb tot el que implica ser famoset i jove a la Tele3. És com ser ric al Monopoly. Correcte. Un cop van tenir la meva atenció guanyada, vaig descartar seguir escrolejant entre teories de conspiració generades per intel·ligència artificial a Instagram i donar-los la meva plena atenció. Manel, quin és el teu contingut nínxol d'Instagram? Uau. És la pregunta més llarga que m'han fet mai. No, pensa que hi ha la meva merda i després hi ha una pregunta. Joder, és que mai em deixeu respondre sobre el que vull. Sempre estic a punt de respondre sobre Bestial i al final he de respondre sobre el meu algoritme. Tranquil, t'arribarà.
No faig gaire scroll a Reels d'Instagram, el faig a TikTok. Que és el que veus tu a Reels, però una setmana abans. No sé si has fixat. És veritat. Que és igual, vull dir que una setmana abans o una setmana després és igual, ens estem follant el cervell tots. Però Instagram és una mica cocaïna i TikTok és fentanilo directament. Sí, exacte. Sí. Em surt molta gent a TikTok tallant la ceba massa prima, o sigui, massa fina, pel meu gust. La gent està tallant la ceba a uns nivells que jo crec que són demencials. I vaig estar enganxat bastant a el típic contingut folla cervells, o sigui, a part de contingut normal, com siguéssim de cuina o esports o el que sé, simulacions de cotxes saltant barrancs. Oh! Això vaig estar molt enganxat. És el meu contingut preferit. És el damage, és no? increïble, és Aquestes coses van i venen. Mira tot el món, mira. Rotllo Volvo saltant, 100%. Això és el que veuré, és l'últim que veuré quan em mori, sí, i a més perquè a vegades hi ha com els aixafa coses també, o el cotxe aquest que salta i de tant en tant i uns martells giratoris guapíssims també. Això no ho he vist. Sí, que has de frenar abans. També és molt guapo la cosa aquesta que acaba de passar ara, que suposo que hi ha un tio que va escriure un assaig ja fa temps sobre això, però que és... Jordi Graupera. Quan tu verbalitzes el teu algoritme, que és una experiència completament solitària, l'escrolling, i algú que hi coincideix, aquesta mena de germanor que es crea quan dius sí, jo també estava a les 3 de la matinada és una mica una filia sexual, nois indis construint una casa amb troncs. Fa molta il·lusió, és bonic això realment. Sí, 100%. Llavors, tornant una altra vegada a lo meu, tornem a Bestial, llavors el programa comença, jo completament catatònic ja, mirant la televisió, el programa comença a veure gent que comença a ballar rotllo així molt malament, una miqueta com repetidors discapacitats de l'Institut del Teatre, entenent discapacitats com persones amb pas, persones altament sensibles, i en res va aparèixer... Falta poc perquè tu desgravis si tens pas. Exacte. I llavors va aparèixer Viviana Vallvé, a la que jo recordava del programa Silenci, que era una cosa així com molt xic, molt elevada, i va començar a fer una cosa així com ballar, molt coquet, molt sassy i una mica brava. Per si no fos prou, van aparèixer els convidats, que eren Miranda Makarov, Arturo Valls, Samantha Hudson i una actriu que no coneixia, però que nombraré, que és Alexandra... I que quan s'acaba el programa encara no saps qui és. Alexandra Pino. No, l'altre dia vaig haver de buscar-ho, perquè anava a ficar una actriu random, però dic, no estiguis despectuós. I aquests 4 convidats segurament són els convidats que et surten, si a ChatGPT li preguntes, dona'm 4 convidats que entenguin l'espanyol, però que siguin extremadament espanyols. Vull dir, que entenguin el català, però que siguin extremadament espanyols. Manel, ara suposem que tu et deixem presentar un programa de televisió així molt sassy, així molt coquet. Tu quins creus que serien els teus primers 4 convidats? Els meus primers 4 convidats? Aquells 2 que han fet allò... Segur? Aquells 2 segur? No ho sé. Crec que uns mínims, molt mínims de TV3... Ja no estem dient ni parlar català, No, és una veritat. Estem dient que la teva obra, carrera, activitat tingui a veure amb Catalunya. O sigui, Arturo Valls és un senyor valencià que ningú és perfecte i que viu a Madrid i presenta programes espanyols a Madrid. Miranda Makarov és una persona que fa meditació a Eivissa i a Madrid. És una nepo baby. Samantha Hudson viu a Madrid. L'altra persona no tinc ni puta idea de qui és. O sigui, crec que un mínim que se li hauria d'exigir a TV3 i que la Viviana Vallvé feia abans, que és que t'explicava una mica què està passant en un lloc molt concret que no és la zona franca de Barcelona, sinó que són altres barris de Barcelona, etc. Per tant, els meus 2 convidats serien aquells 2, segur, i doncs, no sé, en Quimi Portet i l'Albert Pla, que són... Molt bona. Que en Peyu ho ha vist molt bé, perquè és una gran parella. Sí, la veritat que funciona molt bé, això. Llavors, els 4 convidats conversen amb Viviana Vallvé, també retroalimenten, s'interpel·len els uns als altres, però en un moment donat, si no volen contestar, es senten incòmodes o simplement tenen curiositat per saber què passarà, poden canviar el rumb de la conversa prement el botó Bestial. Un pulsador que provoca que passin coses. Bàsicament estan els 4 en un sofà i allà com un pulsador fet amb material del Bauhaus. Aquí hi ha molt jijijaja amb el botó Bestial i aquí és on està la genialitat, jo crec, perquè el botó Bestial en realitat és la manera fina, elegant, de colar a la televisió pública una cosa bastant més trashy. Perquè si ho penses bé, el botó Bestial és el que passa quan algú diu va, ens fotem una ratlleta i a veure què passa, però adaptat a horari familiar i amb subvenció cultural per part de la creativa Viviana Vallvé. Manel, en el teu programa quin seria el botó Bestial?
què passaria? Què passaria al puto bestial? Molaria que passés alguna completament avorrit després, que és el que passa al programa de la Viviana Basé, d'altra banda. 100%. Això, que entrés així, algo com supergris, que entrés, jo què sé, un regidor a dir... Sisplau, si poguéssiu ara aplaudir després. Sobre aquí. Sisplau, gràcies. Genial. I res, ja per acabar, si jo estava prou desubicat, ja a la primera pausa publicitària vaig veure allò que fa el Joan Pere ara, que és 8 coses abans de morir, sí. Que va ser el títol escollit després de descartar "Mireu què he de fotre per pagar els deutes que ha provocat el nas curiós del meu fill Roger". Manel, una pregunta, i no et preocupis. Quines 3 coses vols fer abans de morir? M'agrada molt la idea de que els llibres d'autoajuda o la frase cliché és 1000 coses a fer abans de morir, però amb Joan Pere hem dit no tenim temps. Doncs arriba. En farem 8. 3 coses a fer abans de morir? No s'hauria de pensar. No tinc massa somnis, realment. Perdó, això acaba de quedar de persona deprimida. Però mai penso, hòstia, saps aquesta gent que té com molt clar, jo abans de morir vull anar al Gran Canyón un Ironman Colorado. No, això segur que no. No sé, anava a dir com coses molt grans, en plan, deixar de fumar, tornar a fumar. Un concert que m'agradés veure, vaig veure Kendrick Lamar aquest estiu, que crec que és una de les coses que l'any passat... Mira, i et va agradar? Moltíssim. A mi també. O sigui, jo estava una mica més enrere. Bueno, normal, company. Tu estaves molt a prop. Tu estaves molt a prop. Sí. No té cap sentit lo prop que estàvem. No, el que venia a dir és que des de darrere es va veure com un concert normal, després vaig arribar a casa... I vas entendre que... Vaig entendre la magnitud de la cosa. Clar, és probable que l'experiència tingués a veure... Canviava moltíssim. Clar, tu vas veure un concert guapo i tal... Clar, em costa molt visualitzar coses que m'agradaria fer abans de morir perquè penso en coses que ja m'han passat, cosa que vol dir que no sé projectar-me gaire cap endavant. No sé. Deixa'm pensar. M'agradaria anar a Mèxic, per exemple, que et sembla, aquesta frivolitat molt petita. No, està molt bé. Jugar un partit al Barça, havent de matar un cosí meu, de segon grau. I... És que no tinc cap cotxe, no tinc cap barco que em faci il·lusió. Bueno, està molt bé. Dóna'm pistes, què t'agradaria a tu? Què m'agradaria a mi? Uf. No estava preparat, això. És filla de puta la pregunta. Jo ho tinc. Que l'Ignacio no intenti modificar-me el guió cada per tres. Ella, toca lo teu? Sí, és molt... Bueno. És intervencionista. L'Ignacio li encanta ficar 52 preguntes, ficar 42 jocs i que el convidat sigui una miqueta allò de menys, sempre. Pues és també. Aquesta és la tercera cosa que m'agradaria, que el deixis en pau. Bueno, seguim amb aquest ascens fictici i entrem ja a la zona de la mort. No? Vinga, foli. La zona de la mort. Manel, ara venen les preguntes on de veritat et sentiràs contra les cordes. Les preguntes per a aquells que vulguin conèixer una mica millor, però de veritat. Millor anar al moll de l'os. Preguntes amb una dinàmica molt senzilla. No? Una pregunta curteta, picadeta, tu dius sí o no. Se sembla molt a una cosa que feien a la Riota abans per lo que sigui. Per lo que sigui. Val? Fem preguntes de tot tipus. Per exemple, preguntes com podríem fer als podcasts de Someva. Manel, prefereixes definir-te com un home deconstruït o definir-te com un lliure pensador? És horrible. És horrible les dues coses. Crec que deconstruït és ridícul, però com a mínim no ets d'extrema dreta. Correcte. Manel, exploració del punt P, sol o acompanyat? Exploració del punt P. Acompanyat. Gerard Piqué o Víctor Font com a futur president del Barça? Pues quasi que Gerard Piqué. La sotana amb Aitana Bonmatí o la sotana amb Hasselhart? Crec que les dues són molt factibles. S'han intentat les dues. He de dir Aitana. O sigui... He de dir Aitana. No, vull dir perquè... Què et ve de gust, Manel? Què et ve de gust? Joder, la 3 vegades guanyadora de Pilota d'Or ha de guanyar a un tio que fa nuggets amb llet.
A més, una hora... Cuidado una hora amb Hasselhoff, No. Cuidado el minut 5 pensant que eren 55 minuts. Pitjor que Vaya, molt pitjor. Manel, teoria de la conspiració preferida? Que els ocells no són reals. Vaig conèixer el pavo que porta el conte. Què dius? Sí, el conec, el tinc. I per què no ha entrat avui en comptes del mallorquí? Que no s'entén res. Que portem el senyor aquest de Mallorca. A més parlava castellà. És un tio... Em sembla que una cosa mundial, això de... No, que va, és un tio espanyol, un pau espanyol. Es va esforçar molt en parlar català quan vaig parlar amb ell. Bueno, sí m'agrada. Bueno, en fi. Estem sols a l'univers? Sí. Em convé pensar que sí. Sí, m'agrada pensar que sí. Manel, tornar a tenir cabell o tornar a creure en la independència? Jo no he deixat de creure en la independència. Molt bé. Feines que has tingut, auxiliar administratiu del PSC o treballar a un call center? Res és pitjor que treballar a un call center. 100%. El preprocés o el postprocés? Fuà. El preprocés, perquè tenia cabells. Parlem d'amics i companys, desobediència cruifista o la riota? I per fotre merda, per fer... Mira, diré desobediència cruifista perquè m'ha agradat una cosa que fan, que és que canvien de format, que trobo que és una cosa valenta i divertida. Però em semblen molt bé tots els programes. No era cap crítica. No, jo ho he agafat, jo ho he aprofitat. Manel, Pep Guardiola o Jordi Graupera? Jordi Graupera, que és amic meu. No, que Pep Guardiola, que vam guanyar 2 Champions. que polla, sí, Pep Guardiola, que m'ha fet molt feliç. Jair Domínguez o Joel Joan, perdó, faltava una pregunta abans, que és qui farà campanya abans per Aliança Catalana? Segurament Joel Joan, no? Manel, anada convidat a Bastial o a l'Hormiguero? M'agradaria molt les dues coses. Crec que s'aturaria molt bé. Crec que puc sortir viu de l'Hormiguer. És que és molta estona parlant castellà. Però és que quan es posen a ballar amb Arturo... T'imagines el moment dissociar muerte ballant allò? Sí, és com... Jo feia anys que no sentia tanta vergonya. És increïble. Aniria a Bastial per suïcidar-me en directe. Correcte. Tant de bo un tuit com el que van ficar de las pelucas no aguantan quan Manuel Vidal es posa a fer no sé per què en castellà, perquè jo ja literalment ho vaig llegir en castellà, tot i que estigués en català. Ojalà amb tu. Tant de bo. Any 2040, independència de Catalunya amb Antoni Cori de conseller de subnormals o República Espanyola amb Gabriel Rufián de president? Què vull o què és més probable? Què t'agradaria? Sempre hem de triar entre el feixisme català i la democràcia espanyola. Vale. És una merda, tio. Fins als collons. El Graupera davant d'això es va tirar 45 minuts parlant sol aquí al programa, perquè ell ha vingut aquí. Sí, que ha vingut. Però quina era la pregunta, també? Bueno, una cosa similar. Potser no estava així formulada, però... 45 minuts? Sí, perfectament. Antoni Corell, com a conseller de subnormals, que està perfectament preparat. Ja, per acabar, queden dues. Espanya o França? És millor ser francès, però no seríem catalans, no? Si fóssim francesos. Vaig dir la sotana aquest dilluns. Sí. A mi Espanya m'agrada. No és una unpopular opinion que no havia dit mai, però tot el que és la perifèria de la meseta, tot el de fora, està de puta mare, es menja bé, la gent és bona gent, i el problema és que jo no sóc espanyol i llavors hi ha un problema d'encaix. Però crec que m'agrada més com a país. Si intentés descontextualitzar-me i pensar com a país, crec que em quedo amb Espanya. I l'última, Israel o Real Madrid? Clar, és el Madrid dels països. Avui és un dia per dir Real Madrid, no? És una mica més noble. Avui sempre. Sí, el Madrid no em molesta com a rival, no? Està bé. No, està bé. El prefereixo el PSG últimament. Si em fot molt de fàstic ja el PSG. Ja, a mi també, cada vegada més. Acabarà sent un rival, sí. És una cosa que... Fan fàstic. Tirem ja... Enfoquem ja... Encarrilem. Costa avall, la merda corre. Això no ho he entès mai, perquè fem la zona de mort i després costa avall la merda corre. Sí, perquè pel mig hi ha un auto que he perdut que diu que la bandera. Intentem no fer un programa autoreferencial, sisplau. Bueno, Manel, potser estàs mirant l'hora i estàs dient són quasi les 9, aquesta gent ja voldrà acabar ja, però no. Jo porto tota l'estona d'Ignacio i la gent arriba molt cansada aquí, però ell vol fer això. Llavors que arriba ara Ignacio... realment. 95% de convidats arriben aquí dient més preguntes encara. Això parem a teràpia de parella. Quan anem... Què toca, Ignacio, ara?
Ara toca pues, el joc del programa. Tot el joc del programa. Tot el que ha vingut ha sigut seriós i ara ja arribem a una cosa que jo he escrit ahir mirant el PSG, el Barça-PSG, per tant... Ja el Barça-PSC molaria. Sí, ja ve una mica de mala llet, saps? Vale. És que ahir va ser 1 d'octubre. Sí, senyor. Sí. El Dia Internacional de la Gent Gran. Efectivament, RC ja se m'ha encarregat de Dia Internacional de la Gent Gran. Imagino que per Maragall, no sé, fer-li un guinyo perquè parli bé del Junqueras o algun rotllet així, jo què sé. En fi, fa 9 anys va passar la cosa més tràgica de la història de Catalunya que més ha marcat el futur. No, 8 anys. No, fa 9. 8 anys. Ho ha tornat a fer. Fa 9. El 2016, Pedro Sánchez dimitia com a secretari general del PSOE un 1 d'octubre. No ho sabia. 1 d'octubre, jo sí. Ja. S'ha de dir que mai comprovem les dates, pot ser completament mentida, però aquí... De aquellos barros estos lodos que diuen els castellans. Luis Ignacio, no estaràs insinuant fer algun tipus de joc en què el Manel, ja ha esgotat i amb ganes d'anar cap a casa a dormir, hagi d'endevinar algun fet que ha corregut l'1 d'octubre? En fi, pues sí, estic fent-li exactament això. Sí, acabem de treure, la I+D acaba de recuperar un cartell del PSC que diu ni trencar Espanya ni sortir d'Europa per una Catalunya millor en una Espanya diferent. Hashtag tenim solucions. Hashtag tenim solucions, el 27S vota socialista, cartell amb el que després Manel Vidal es farà una foto per poder-la penjar a les xarxes socials. Probablement us el robi. Al final és el que marca aquesta secció, que és què va passar l'1 d'octubre al món, a Espanya i a Catalunya. Són 3 preguntes, tipus test. Vale. Per exemple, l'1 d'octubre al món. 1 d'octubre es proclama la independència de Nigèria, o bé es proclama la independència de Tuvalu, o bé es proclama la independència de Seychelles, o es proclama la independència de Palaos. Són 4 actuals països. Palaos i Solitada de Plegamans. Tuvalu, clarament. Els 4 van proclamar la independència 1 d'octubre. O sigui, fins i tot... Si vols, tens el comodín del públic. És una cosa. Sí, i de seguida estic per vosaltres. Ara bé, has de triar, has d'endevinar, o triar, perdó, ja ho vaig escriure ahir, estava ja en Ferran Torres molt cansat. Millor cosa que ha passat un 1 d'octubre a Espanya. 1 d'octubre es funda la Inquisició. Tot això és real, Ara et diré 4 coses que són reals d'1 d'octubre. Es funda la Inquisició, una regió espanyola s'independitza, Louisiana, concretament. Louisiana. S'estableix el sufragi femení o el Grapo mata a 4 policies. Són totes molt positives. Louisiana, em quedo amb Louisiana. Louisiana és l'única regió que s'ha independitzat d'Espanya en un 1 d'octubre. Correcte. I per això els Amics de les Arts van fer Louisiana i els camps de cotó i bla, bla, bla. I tot això. Tota aquesta merda. Sí, tota aquesta puta merda. Tot aquest lore. I hi ha l'última fet més tràgic que ha passat a Catalunya un 1 d'octubre. Mor Àngel Casas. Hòstia. Va passar un 1 d'octubre. Hem tornat a perdre contra el puto PSG. Correcte. Va passar ahir. S'anuncia la supressió dels accents diacrítics el mateix dia que dimitia Pedro Sánchez com a secretari general. Hòstia, molt mogut, Amb què va obrir VilaWeb? I vam descobrir que no seríem independents en la puta vida. Sí. He de triar quina és la pitjor? La pitjor. Vale, la millor és la dels diacrítics. Els diacrítics estic fins als collons. O sigui, la gent... Per què la gent diu... que tornen... O sigui, hi ha una gent que en sap que són lingüistes, que diguin ells el que porta accent. Què he de dir jo? T'ha fet el silenci, Ningú ha secundat això. No, perquè han callat i dit, bueno, aquí no riurem. No, perquè és una opinió completament impopular i que em posa en la picota. Lo del PSG és el que em fa més mal ara mateix. PSG. També va néixer Jordi Sánchez un 1 d'octubre, però això ja era Jordi com a Sánchez, funfalda. el López de Plats Bruts? Jordi Sánchez, el que es va pujar sobre d'un cotxe. Vale, d'un patró de la Mayorista, no limpio pescado. Aquest home. Vale. Pues ja està, ja podríem tancar això. Anem a tancar, no? Anem a tancar. Fem aquestes 3 preguntes. Vinga, sempre. 3 preguntes i deixem a Manel anar a sopar. Manel, tu has passat bé? Molt. Aquesta no és de les 3 preguntes. Vale. No abans. La primera és per pujar el nostre ego, així de clar. Que és que si tu has passat bé i has dit que sí, ara ja no pots regular, és qui t'agradaria que vingués aquí a seure's amb nosaltres? Ignasi Taltabull. Ignasi Taltabull, per exemple, referent. La segona, en fi, és per mesurar el teu ego.
és perquè, bueno, jo què sé, no sé quants programes farem, igual 10, 15 aquesta temporada. En quin rànquing d'audiència creus que quedaràs? Home, dels 10 primers, segur. 10 primers. I l'última, una que pràcticament no has fet durant tot el programa, que és ens intercanviem els rols i tu ens fas una pregunta a nosaltres, la que vulguis, i hem de respondre amb sinceritat. Vale. Follar. No, és que aquesta és massa típica. Follar, punt. Sobrevalorat? No. Digue'm una cosa bona de la zona franca que no sigui que tot aneu. Home, ja tinc claríssim allò. Els meus amics. Els teus amics. Ets populista com un societat. Jo diria que la Granja Helena, que és un lloc que és més... No, però te'n puc fer una altra? Oh, i tant. Va, pots fer les que vulguis aquí. Què és la que t'agrada menys de l'Ignacio? Oh, que bona. Vaya baixar la música. Què és el que m'agrada menys de tu, Ignacio? Ho he dit una miqueta abans. Que et toqui el guió. No, sempre intenta ficar molt contingut. Vale. Són coses molt bones, sempre. Sempre amb molt de contingut. Vale. Tu ho esponjaries més, no? Una miqueta més. Vale. Parleu vosaltres, vull dir, no? El mateix va preguntar a la psicòloga fa 10 dies. Què és el que no t'agrada del Guillem, el teu company? No, això t'he que preguntar a ell. Jo no... Què és el que t'agrada més d'en Guillem? Que m'agrada més del Guillem. Quan el veig recordo els vells temps. Quan em miro els ulls recordo els vells temps i sento que em puc tornar a enamorar d'ell. Doncs ja està. Moltes gràcies a tots per haver vingut a aquest programa especial inici de temporada amb Manel Vidal. Especial perquè tu, Manel Vidal, perquè el següent serà exactament igual. I recordeu, puta Espanya, puta Israel i puta Aliança Catalana. Ens veiem en 15 dies.